Avui comença a caminar el segon botànic, un botànic on hem fet de tres veus una sola, on tornem a fer de la pluralitat política un valor afegit. En un món on l'estabilitat en qualsevol àmbit de la vida és una fita difícil d'aconseguir, tindre un govern sòlid, capaç d'acordar, capaç de dialogar estos pressupostos i, a més, sent els cinquens des que estem en aquest govern, cada un pressupost per any de manera consecutiva, no pot provocar en nosaltres més que orgull i satisfacció. Mentiria si diguera que aquests pressupostos han estat fàcils, però jo em pregunte, i quins ho han sigut? La cultura de l'acord fa molt de temps que la practiquem al si de Compromís. Podríem dir, de fet, que forma part del nostre ADN. I m'agrada constatar que exportem aquestes bones pràctiques als nostres governs. La valentia, les llums llargues i també la lleialtat a un projecte transformador com és el del Botànic van a ser el full de ruta de Compromís. I com deia des, avui torna a caminar amb pas ferm un govern que ha posat el focus en l'emergència climàtica, en la millora de les capacitats individuals i també de les col·lectives, en la vertebració del nostre territori, en la dinamització de la nostra economia. El manament dels valencians i de les valencianes va ser inequívoc. Volien que el Botànic continuara una legislatura més ampliant drets, estimant i protegint el nostre paisatge, dignificant el nostre sistema educatiu, generant oportunitats i, sobretot, atenent als problemes quotidians. Tenim un llarg camí per davant i moltes coses per fer, qüestions que estic segura que anem a afrontar amb la mateixa il·lusió i la mateixa responsabilitat amb la que ho farem al primer Botànic. Una vegada, i vaig acabant, senyories, vaig llegir que la llibertat consisteix en ser amos de la nostra pròpia vida i aquestes polítiques públiques que confeccionen cada una de les línies d'aquests comptes que acabem d'aprovar van precisament en aquest sentit. Fer que les dones no siguin valentes, sinó lliures. Fer que els nostres xiquets i xiquetes siguin plurilingües, perquè tinguin totes les oportunitats laborals possibles en el futur. Poder accedir a un sistema públic de sanitat universal quan estiguem malaltes i no deixar que uns pocs facin negoci amb la nostra salut. Saber que si les coses es posen negres tindràs un govern que t'estendrà la mà i no et deixarà enrere. Tot això és fer la vida més fàcil dels valencians i de les valencianes. I per aquestes raons i moltes més, el grup parlamentari Compromís ha votat a favor dels seus pressupostos per al 2020, perquè amb ells propiciem una ciutadania lliure, crítica, una ciutadania que no té cap amo més que ells i elles mateixes. Moltes gràcies i bones festes.